Que estem molt orgullosos de ser un centre com l'Institut d'FP Sanitari de Sant Pau. Estem molt contents amb l'èxit rebut en les jornades de portes obertes. M'han recomanat aquest centre i a més l'he trobat també a internet, llavors em va interessar. El cicle, la veritat és que m'agrada moltíssim. Té com tot el que m'agrada, bàsicament. Pot oferir diferents maneres de treballar amb els professionals també i a més com creant una xarxa de persones especialitzades en diferents àmbits. És l'ampliació dels temes que més m'agraden, doncs aplicat com més a la pràctica. I m'agraden molt les sortides que tenen i a més Sant Pau m'encanten les instal·lacions, m'encanta tot el que he vist.